Em dic Sandra Dois, sóc enòloga i viticultora. Porto més de 10 anys treballant a l'ADO Copriorat. El 2019 vaig decidir començar aquest nou projecte, Celler Sandra Dois, per seguir mantenint i treballant les vinyes. Jo ja represento la cinquena generació i amb l'ajuda familiar doncs mantenim les vinyes que porta més de 100 anys. El Celler Sandra Dois es treballa respectant molt el que és la matèria prima. Majoritàriament, les nostres vinyes estan situades a Poboleda i tot és Garnatxa i Carinyena. Ara ens trobem en una vinya, això és el paratge de Salanques, que es va plantar el 1902. Va ser el Jaume Estrem Sans qui la va plantar. Ell va ser qui va patir dintre la generació familiar la violenta erradicació de la vinya del Priorat amb la filoxera. Va ser un dels que va replantar la vinya anant a buscar les plantes a França. El vi que surt actualment d'aquesta vinya de Carinyena del 1902 és el Marla, perquè és la composició dels noms de les meves filles, Martina i Laia. Vi de paratge, les Salanques. Els noms de la terra per a mi significa un pas molt endavant per l'ADO. Penso que identificar els vins per l'origen és prou important perquè s'ha vist demostrat que cada vi s'expressa diferent. El primer vi que parlarem és el Marla, vi de paratge de les Salanques, que és Carinyena 100%, que és la Carinyena que es va plantar el 1902. El rendiment és molt baix, està sortint si arriba a 500 grams per cep, però la fruita amb una gran expressió, gran concentració i molta frescor en boca, amb uns tanins molt amables i molt domats que de cada vegada es van arrodonint més a dins de l'ampolla. Aquí, a l'etiqueta, hi surt el nom de Josefina Estrems i sempre m'ha agradat recalcar, no?, que hi ha la figura femenina, no?, darrere del cultiu de la vinya i de la família. Aquí tenim el Marla, que és el vi de Vila de Poboleda. Aquest vi prové de diferents vinyes de Garnatxa i Carinyena de la Vila de Poboleda. Són vinyes més joves que han estat plantades per l'avi i pel pare. El cupatge és aproximadament un 65% de Carinyena i un 35% de Garnatxa i també porta 12 mesos de criança amb roure. I és un vi doncs, molt fresc, molt afruitat també, amb una estructura elegant, un llarg recorregut, i sobretot és prioritzar tota la vessant més afruitada i que és la característica del vi.